I aquestes coses que diré són: no només no es va posar tots els laboratoris del país a fabricar la vacuna com hauria d'haver d'estar, hauria hagut d'haver estat el cas, bueno, si no, la cosa fos a favor dels interessos de la població. Això ja ho sabem, no es va fer, però a més, aquestes quatre, ara ja em poso dreta, perquè aquestes quatre companyies, a més, vosaltres penseu, home, ja que els hi van donar la patent, segurament podien fabricar la vacuna amb un preu més barat, no? Doncs no, van fabricar la vacuna al preu més car que ha tingut mai una vacuna de la grip. A sobre, amb la qual cosa hi va haver països que per poder comprar aquesta vacuna, que era per una alarma sanitària mundial que podien morir milions de persones, van haver de fer retallades ja el 2009 amb altres pressupostos sanitaris. Però per què ho vam permetre això? Jo no vull un sistema que això ho permeti. Però encara hi ha més. Aquestes companyies, com que només eren quatre, havien de fabricar vacuna per tota la població mundial, que això era el plan inicial, van demanar que se'ls permetés alterar la fórmula de la vacuna. Això què vol dir, alterar la fórmula de la vacuna? Vol dir, la vacuna té dos components, normalment, no totes, però n'hi ha moltes que tenen dos components. Un component es diu l'antigen de la vacuna, que és el trosset del virus o de la bactèria que ha de fer reaccionar el cos, i un altre component es diu l'adjuvant, que és com l'ajudant, no? Això és una substància química que només serveix per irritar el sistema immunitari i fer que el sistema immunitari tingui una resposta més potent. Doncs bé, alterar la fórmula de la vacuna va voler dir rebaixar la quantitat de l'antigen, que és la part que costa més de fabricar, i augmentar la part de l'adjuvant, que és la part que es pot fabricar litres amb una nau industrial. Però clar, com que varien la composició de la vacuna, aleshores van dir, els governs haureu de firmar un paper on digui que si aquesta vacuna fa mal a la gent, si hi ha efectes secundaris que no els tinguem previstos, perquè això és una cosa nova, experimental, nosaltres no tindrem cap responsabilitat. I els governs ho van firmar. Excepte un. L'únic que no ho va fer va ser el govern de Polònia. I això és perquè la seva ministra de Salut, la que ho era en aquell moment, era una metgessa molt bona que es diu Eva Kopacz. I ella es va llegir allò que havia de firmar en nom del poble i va dir, jo això no ho firmo, com volen que ho firmi això? Escolti'm, vostès han de ser responsables, jo no els puc eximir de la responsabilitat del seu producte que els estem pagant el preu d'or, per tant jo això no ho firmo. I va ser perquè Eva Kopacz va dir que no, que vam saber que existien aquests contractes, perquè a l'estat espanyol aquests contractes s'havien signat, però vostès ho van saber això? Doncs jo tampoc. Què vol dir la democràcia? Que veuen què vull dir quan dic interessos econòmics que estan influenciant, que estan al costat del poder polític, i aquesta aliança entre el poder econòmic i el poder polític és intrínseca des del principi amb això que en diem capitalisme. I per tant és una fal·làcia que ens diguin el capitalisme està per la llibertat. No, no, des del principi el capitalisme ha estat al costat del poder polític i avui continua al costat del poder polític. Els hi posaré un altre exemple. A l'any 1989 va caure el mur de Berlín, no? Va ser aquesta desaparició del món dels dos blocs. Doncs bé, uns anys després que caigués el mur de Berlín, si va caure el 89, ara parlo de l'any 94, 1994, per tant, no a l'era soviètica ni al bloc socialista, sinó al mig de la globalització, o sigui, quan la globalització neoliberal començava a agafar embranzida, any 1994 es crea un organisme internacional que es diu la OMC, que és l'Organització Mundial del Comerç. I un diria, escolti, i per què el món capitalista crea l'Organització Mundial del Comerç, que no són els que no regulen? M'explico amb això? Els capitalistes o el neoliberalisme se suposa que deixa que el mercat es reguli sol, no? Doncs per què creen l'Organització Mundial del Comerç? Doncs bé, el primer que va fer, la resposta la podem trobar veient el primer que va fer l'Organització Mundial del Comerç. I el primer que va fer, que jo sàpiga, és anar al govern de la Índia i forçar el govern de la Índia a derogar una llei que havia tenien en vigència des de l'any 1972. I era una llei que deia, si a la Índia hi ha una emergència sanitària, estarà permès, serà legal a la Índia fabricar la versió genèrica dels medicaments que puguin servir per aquesta emergència sanitària. En
vida de la gent està per sobre dels interessos d'unes companyies que, a més, en l'últim rànquing que jo conec, són les terceres en guanys de tot el món. La primera seria la indústria petroquímica, la segona la indústria de l'armament i la tercera les farmacèutiques. Doncs amb aquestes empreses resulta que la OMC, Organització Mundial del Comerç, encara va voler que tinguessin més guanys aquestes empreses a costa de la vida de milions d'indis que no podrien pagar aquestes medicines. I ho van fer. Van anar al govern de l'Índia, van forçar-lo perquè tenen a darrere, en aquest cas, el poder també polític dels Estats Units, i el govern de l'Índia va haver de derogar aquesta llei. Eh que s'entén què vull dir amb això de l'aliança? Doncs bé, no m'allargo més amb això perquè d'exemples n'hi haurien molts, però això em penso que és un bon punt de partença que quedi molt clar per què aquest anticapitalisme i per què aquesta voluntat de ruptura que té el procés constituent. Però encara no he acabat amb la crítica perquè em sembla que hi ha dos punts que també m'agradaria dir-los avui. El primer punt era aquest, la mentida de la llibertat. O sigui, que jo en cap cas em posaré a debatre amb una persona que es digui capitalista com si aquella persona fos la de la llibertat i jo fos la de la igualtat. I això refuso fer-ho. Jo dic, no, no, la de la llibertat sóc jo, perquè si el seu model fos de la llibertat, jo tindria aquest model. I miri, demostri'm a la història i demostri'm a l'actualitat en quin sentit em pot dir vostè que està per la llibertat. Ni en el sentit de la regulació del mercat, ni en el sentit de respectar la llibertat de les persones, sinó al contrari. Condicions d'esclavatge des del principi fins ara. Això no és el primer punt, però ara ja correré més, perquè n'hi ha set, o sigui, però el primer sempre li dono més importància. No, el segon punt, de crítica ètica al capitalisme, el primer és que diu mentides, que parla de llibertat i en realitat no. El segon punt és això del màxim benefici. És que això sembla una cosa assumida, no? Que el capitalisme diu, quina és la millor manera, a veure com ho podem fer, perquè un país, la seva activitat econòmica, funcioni al màxim de bé. Com podem estimular una societat perquè produeixi el màxim, perquè tingui més riquesa, perquè creixi? Doncs bé, ens diu aquest model capitalista, la millor manera que podem fer és estimular l'avarícia i l'usura de cada persona individual, estimular que cada persona individual vulgui guanyar el màxim de diners i tingui com a objectiu de la seva empresa aquest, guanyar el màxim benefici econòmic. Això és el que diu el capitalisme i un diria, bueno, però segur que això és un estímul molt potent i fa que la gent es posi a pensar i a treballar el màxim de bé. Sí, sí, també que hi ha una cosa que potser també ja coneixeran, que es diu obsolescència programada. Els hi sona això? Això, la paraula obsolescència, l'adjectiu és obsolet, i obsoleta és una cosa que ja està passada de moda, que ja està inservible, que ja no serveix, no? Doncs mira, resulta que hi ha una sèrie d'industrials que, i això corre un vídeo per l'internet, que penso que és en anglès, però que si, no sé si està subtitulat, ara no me'n recordo, però jo els hi recomano, perquè és molt il·lustratiu. Un exemple que donen, i penso que és un exemple dels anys 50, potser vostès ho saben, quan van sortir les mitges de nylon? Ho sap algú? Bueno, els anys 50 o els 30, no sé quan és. Però quan sigui, posem que fos els anys 50. Que van sortir les mitges de nylon, resulta que les mitges de nylon eren tan bones que no es trencaven. Ah, doncs no anem bé. El capitalisme no anem bé. Perquè si el que vull és fer el màxim benefici econòmic i acabo d'inventar un producte que no es trenca, això no funciona. Això va fer que els empresaris que tenien la propietat d'aquestes fàbriques de les mitges de nylon anessin als enginyers i els diguessin han de tornar a dissenyar aquesta fibra. I els altres van dir, com que tornar? Però si ens ha sortit perfecte, diu, sí, sí, però és que la volem que es trenqui. Perquè si no es trenca, no farem negoci. Doncs, és que m'explico què vull dir? Per què aquest incentiu del màxim benefici econòmic no és el millor per produir millor? Hi ha una cosa que es diu, abans les coses no es trencaven tant com ara, no? I un diu, ah, mira, sí que devem progressar, que ara les coses es trenquen, o perquè tenim un sistema econòmic que estimula a fer-les malament, perquè si es fan malament es trenquen i llavors se n'ha de comprar un altre. És que m'explico amb això? Hi ha un exemple que tot, ara ho trec d'aquest mateix reportatge que estic recomanant, que és el de les impressores. Bueno, per exemple, també surt allò de la bombeta. Heu sentit
coneixement dels seus conciutadans, no intentar millorar la vida de la gent, sinó, no, intentar guanyar més diners. Ah, doncs la gent espavilada diu, doncs mira, jo amb una bombeta que es trenca abans guanyaré més diners. I l'últim exemple d'això, perquè em penso que també us haurà passat a la majoria, són les impressores. Tu agafes una impressora i resulta que al cap d'un cert temps es peta, no? No, és que es trenqui, és que ja no funciona més. Ah, doncs resulta que les impressores els hi posen un xip a dintre que diu, a les 10.000 pàgines s'ha acabat. Llavors tu estàs treballant, fa pum i s'ha acabat. Te l'emportes a arreglar i et diuen, ui, li costarà més arreglar-la que una de nova. I la llences, amb la qual cosa hi ha el món capitalista, té piles de deixalles, que tenim l'Àfrica plena de deixalles europees i nord-americanes, perquè no sabem què fer amb les deixalles. Per què? Perquè generem una activitat econòmica tan irracional i tan poc eficaç que genera muntanyes de deixalles que no podem absorbir. Que m'explico amb això? Doncs bé, això eren exemples d'obsolescència programada, de per què no es pot dir que el sistema capitalista, amb el seu estímul del màxim benefici, generi un sistema econòmic que sigui el més eficaç. No ho és. I els hi posaré un últim exemple d'això. És que aquí saben això que es va construir fa uns anys aquí a Catalunya, que es diu l'eix transversal, no? Doncs jo conec algun dels enginyers que ho va construir això, i quan ho estaven construint em van dir, és que això és insuficient, fer dos carrils és insuficient, n'hauríem de fer quatre. Dic, home, doncs per què no en fan quatre? Diu, no, home, no, perquè si ara en fem dos, tothom cobra i d'aquí 4 anys tothom torna a cobrar. O sigui, si la persona li està dient des de petits i estem dient que volem viure en un sistema que diu el millor que podem fer és buscar el màxim benefici econòmic, aleshores això és coherent. És coherent que posem xips a les impressores, és coherent que afeblim la fibra de les mitges de nylon, és coherent que fem el filament més prim i és coherent que fem les coses que es trenquen i és coherent que fem obres públiques que després s'han de tornar a fer perquè així els empresaris que estan ficats en aquesta obra pública cobren més i és coherent fer medicaments, que torno al tema que conec més de prop, fer medicaments que en lloc de curar, doncs el que fan és cronificar les malalties. Que m'he explicat. Perquè això es pugui quantificar, s'han inventat una noció que es diu el cost d'oportunitat. I el cost d'oportunitat és el següent. Vol dir que jo, com a accionista d'una empresa multinacional o d'una empresa nacional, és igual, d'una empresa capitalista, jo tinc dret a exigir-li al gerent de l'empresa que al final d'any em demostri que la meva acció que jo tinc en aquella empresa m'ha donat tants diners o més que m'hauria donat si la fàbrica, en lloc d'estar a Granollers, estés al país del món que té menys drets laborals. Això és la definició. Per què? Perquè el país del món que té menys drets laborals, posem que sigui el Vietnam o Bangladesh o el que sigui, en aquest país produir el producte és més barat. Perquè clar, jo no he de pagar a l'assegurança mèdica dels treballadors, jo no he de pagar les vacances dels treballadors, jo no he de pagar unes